Els primers poemes així que es fan a l'adolescència, ja des del primer moment tenia la sensació de que necessitava una imatge, no? per complementar el que escrivia. I recordo molt que els primers poemes que vaig escriure doncs buscava unes fotos, inclús aquells temps fèiem allò, les impressions aquells amb Tolue, no? Que agafaven fotos i les imprimíem a sobre de paper i quedaven marcades, i en el mateix paper del poema hi posava una foto impresa. I després vaig seguir escrivint poesia en aquells temps, inclús vam arribar a fundar una revista, després ho vaig abandonar, però sí que m'ha quedat la cosa aquesta de sempre relacionar les sensacions de la imatge amb sensacions de la paraula. Clip és clip de vídeo, és una paraula que tothom entén avui dia ja, un clip de vídeo és un tros curt de vídeo, d'imatge, i poema, clip poema. Això va sorgir quan el Canal Plus va començar a emetre, no recordo ara l'any, que feia uns molinets, unes separates en els seus programes, molt boniques, molt treballades, que eren sobretot amb disseny, i a mi m'agradaven molt. I llavors vaig pensar, bueno, podria provar de fer aquesta idea, que havia tingut fa anys amb paper, sobre paper, provar-ho sobre imatge, és a dir, agafar petites gravacions que jo feia ocasionalment o que em suggerien alguna cosa i col·locar-hi també petites frases, petits, de vegades versos, de vegades només paraules, i en vaig fer 3 o 4 així per provar. Certament la meva experiència amb els videoclips, que n'he fet ben bé una trentena, de baix pressupost, s'ha de dir, en alguns casos un pressupost més alt, però sempre videoclips d'aquests que et havies de trencar molt el cap perquè sortís una cosa interessant. El videoclip m'ha ensenyat molt del que és aquesta màgica unió que hi ha de vegades entre el que és la imatge i el so, no? I sí que el videoclip és una escola de gran llibertat creativa, perquè en principi algunes vegades tens imposicions, però normalment tens bastant llibertat per poder imaginar mons, no? I sobretot sí que és molt important la sincronia perfecta que hi ha d'haver en el videoclip entre el so i la imatge, que t'obliga a ser molt precís en això. I això, evidentment, encara que en els clip-poemes normalment no hi ha muntatge, perquè de vegades és un sol plano i poc, però sí que saber trobar aquell punt, no? Amb aquesta petita sincronia, sí, el videoclip m'hi ha ajudat molt, sí. Un clip-poema és més aviat una enyorança o potser és un intent de posar un punt de reflexió o de lentitud en un món completament accelerat i completament que no para, no? És buscar aquest punt, no? Pum, passa això i 3 paraules que t'obren un petit espai, no? D'emoció o de reflexió. Normalment no vull expressar cap queixa, i això que jo soc molt de queixar-me, però no. Busco aquest instant estètic també, un instant estètic que pugui donar un punt de reflexió, de significació, de sentit. Jo el que pretenc amb els títols diguem que poso en els clip-poemes són molt clars, molt contundents, no tenen cap voluntat. La tarda, els núvols, el tren, etc. volen ser molt, diguem, sense cap connotació, és a dir, moments. Si és un tren, ja està. Després el que expressi, el que hi ha dintre, ja és cosa de cada un.
però no són tampoc records personals ni sensacions que jo vulgui reviure. Són aprofitar situacions quotidianes, en algun cas més elaborades que altres, per, diguem, independitzar-les, crear un petit espai, que és allò que queda allà, que algú en algun moment s'ho va mirar perquè hi ha una càmera que ho ensenya, i unes paraules que estan triades per acabar de crear aquesta sensació. Però no hi ha cap tipus de voler recordar situacions personals ni tot això. Al contrari, és voler objectivar. No sé, de fet, jo no sé si és una fórmula que funciona i que realment aconsegueixo el que jo pretenc, perquè de fet jo considero que hi ha dues maneres d'expressar una mica això i que ja existeixen. Hi ha per al cantó del que és la paraula, ja existeix l'haiku, que és aquesta fórmula poètica japonesa, que ve a ser això, uns 3 versos que volen crear aquest espai, aquesta explosió una mica d'estètica i al mateix temps de sentit. I per l'altre cantó hi ha la poesia, diguem, estrictament audiovisual, que amb unes imatges i uns sons crees també una sensació. Clar, jo ho ajunto i d'alguna manera, perquè són els dos mons que a mi amb els quals m'expreso i no sé si funciona. O sigui, que és una cosa que ho heu de dir vosaltres, ho ha de dir la gent, però en realitat no estic gens convençut de que no estigui fent una barbaritat, perquè en realitat potser estic anul·lant els dos llenguatges en comptes de potenciar-los. Clar, una idea és que no, és que es potenciïn tots dos, però tinc els meus dubtes. Normalment és primer sempre la imatge. O sigui, són coses que jo tinc rodades, porto la càmera a sobre moltes vegades i després mirant-m'ho o recollint-ho dic, mira, doncs aquest tros té gràcia, es podria fer algun petit detall amb això. I normalment és això, busco la imatge i la música, o el so corresponent, i després ja busco aquelles paraules, aquella frase, que pugui complementar-ho. En algun cas no és així, en algun cas sí que he tingut la visió clara de què és el que jo volia veure i sentir, o veure i llegir, i llavors sí que he tingut primer les paraules i després he anat a fer el plànol que necessitava per aquelles paraules. Sí, tinc algunes respostes de la gent que ha vist aquests clipoemes, que han estat voleiant una mica per la xarxa. En principi són bones opinions, la gent diu, és un material delicat, és una cosa, està bé, però tampoc he tingut oportunitat de discutir-ho més o d'aprofundir-hi més, no ho sé. En principi sembla que sí, que és una cosa atractiva. Home, la meva idea és aquesta, que és molt curt, amb això, diguem, estic preparat per la vida moderna, perquè no hi ha manera de que ningú es pugui aguantar una situació més d'un minut, no? I per tant, jo amb aquestes petites càpsules o clipoemes em vull integrar en la instantaneïtat i en la fragmentació moderna, però donant-hi aquest punt de sentit i de reflexió, encara que sigui per un minut, o per 30 segons, o per 12 segons, o 15 segons, que és el que dura la majoria. O sigui que si això funciona, és el que m'interessa, i sembla que sí, que hi ha algú que li ha agradat. De moment penso seguir fent clipoemes mentre tingui temps i pugui, perquè això evidentment ho faig pels racons que em queden de temps d'aquí i d'allà, i de fet també he connectat a través de Vimeo amb altra gent que fa coses similars
una mica més llargues, però que bueno, hi ha possibilitat de fer coses més llargues, no? Una mica. També a mi m'interessa molt el paisatge, la naturalesa, gravar la naturalesa. I per aquí he fet alguna cosa també més llarga, muntatge de música i so original de naturalesa, i m'interessa potser tirar per aquest cantó, fer coses, anar a buscar aquest punt de reflexió sobre la naturalesa en base a gravacions molt acurades, no massa llargues tampoc, coses de 2-3 minuts. El futur de les creacions audiovisuals, ja en el context actual d'internet i de les facilitats que es tenen perquè tenim mòbils que fan imatges, fotos, etc. És un context en què jo penso que s'està, diguem, creant d'alguna manera una nova sintaxis, potser, de cara a lo que és l'expressió audiovisual. Clar, això, i de fet ho veiem en fotografia també, en alguns casos, de les xarxes socials, amb quina facilitat hi ha gent que té aquell... Jo tinc un amic concretament, que és més gran que jo, periodista també, que mai havia disparat, mai havia fet fotografia, i a partir de què li van regalar un mòbil d'aquests intel·ligents, amb una càmera més o menys potable, va començar a fer fotos i tenia un art extraordinari. Ell mateix es va descobrir que tenia molta gràcia. Clar, això pot passar-li a molta gent, no? I de fet suposo que està passant, no? Això per un cantó, per l'altre, evidentment, diguem, se'n fa un ús excessiu, es banalitzen les coses, en fi, com tots els problemes que porten els excessos, perquè aquestes tecnologies de moment estem en un moment encara de principis i que tothom les està celebrant i encara no sabem ben bé per què serveixen algunes, però sí que sobretot s'ha democratitzat molt la qüestió de la creativitat audiovisual i, bueno, això funciona, vull dir, està bé. I porta els seus perills també, perquè és el que diem, que hi ha una quantitat de tonteries filmades que hi poden haver a YouTube, doncs són majoria.